Hola a tots, hem arribat en el darrer lliurament. 7 punts, 8, cap on anem? Aquí tenim el quadre que podrem anar fitxant. Trobarem els conceptes de sinergia, cooperació, equip, treball en equip. Aquí tenim un vídeo pausat que podeu anar contestant en aquestes preguntetes quan l'escolteu. Aquí, responsabilitat social corporativa. Què és això? Energia, sinergia, seguretat en el treball. Medi ambient, ecologia digital, inclusió i diversitat en el món de treball. Com està regulat això? Un concepte de diversitat, plan d'igualtat, aquí teniu un exemple i ho podeu trobar. Què trobarem ara? La comunicació digital és molt important, el concepte d'una etiqueta. Aquí tindrem una etiqueta, un portafoli, aquí podeu entrar efectivitats d'aquests temes, i ecologia digital, com podem nosaltres a nivell personal i cap a on anem amb petites accions per optimitzar aquesta economia digital. Tenim aquí el concepte de treball en equip, que és un treball en equip, una oportunitat d'actitud d'aprenentatge, aquí ja veiem l'actitud tant d'un com de l'altre. Formació i gestació de l'equip de treball, una creació, quines etapes té. Aquí podeu entrar per formació d'aquests temes. Llavors, equip de treball, eficaços i eficients, quins factors poden influir, i aspectes a l'eficiència. Aquí la personalitat dels individus, la mida estructura, direcció de la presa de decisions, també. Avantatges inconvenients d'un equip de treball. I aquí tenim un supòsit resolt, tenim l'enunciat i la solució, en trobareu altres. Llavors, passam a l'apartat de ciutadania digital, teniu un vídeo explicatiu, aquí és com un joc per saber la vostra contrasenya com estan. I aquí trobarem els estàndards net, se diuen, que són 9 àrees, aquí hi ha en concret cada una, i la petita descripció, i com millorar. Si vos fixeu, hem anat fent feina durant aquest curs en diferents competències. I aquí, ciberseguretat, com que fem un repàs, ja ho vàrem mencionar en aquest tema, i teniu concret millores que podem anar fent, la navegació, les xarxes, és una petita introducció aquí, llocs on vos poden tenir més informació si seria el vostre cas. I la meva petjada. La meva petjada, aquí és un recordatori, també, no? I també un poc que s'existin. Aquí trobareu els nets, més detallat, Moltes gràcies i bona feina, i farem més conversa ja per preparar amb calma la prova final. Gràcies a tots per participar i per bon curs que et duis fins ara. Adéu!